buscant per casa meva allò que més podia suggerir-me el romanticisme, he trobat això. Farem un curs que ens expliqui per què aquest exotisme, per què aquesta fugida, per què això d'anar-se'n a nous mons que és típic del romanticisme, per què aquest individualisme, per què aquest geni, per què aquesta fugida, per què aquest trencament amb tot allò clàssic. I farem una especial atenció a Goya, perquè aquest any és l'any Goya. Són, com sempre, 10 sessions a preus molt assequibles i comencem ben aviat. Us espero al curs sobre genis romàntics, des de Turner i la teoria del sublim, passant per Goethe, per Kant, per Delacroix, per Géricault. Apunteu-vos-hi, ens ho passarem molt bé i viatjarem.